El dret a la desconnexió digital és el dret que té qualsevol treballador o treballadora a no haver d'atendre cap ordre per part de l'empresa durant el seu descans, durant les seves vacances o durant els seus permisos. És un dret que està estipulat per llei, el podem reclamar i, per tant, no estem obligats ni obligades a atendre cap consulta, petició o ordre de l'empresa, com dic, fora d'aquest àmbit de la nostra jornada laboral i de les nostres obligacions dintre de la jornada laboral. Les empreses estan obligades a no vulnerar aquest dret i també estan obligades a posar els mecanismes que siguin necessaris per tal que aquest dret sigui garantit. De quina manera? Doncs establint dintre de les empreses protocols específics en matèria de desconnexió digital. Aquests protocols s'han de consultar amb la representació legal de les persones treballadores i han de contenir quins han de ser els mecanismes i les fórmules per evitar que cap treballador o treballadora vegi vulnerat aquest dret a la seva desconnexió digital. També ha d'incloure formació i sensibilització, doncs, pels mandos intermitjos, pels CAPs i per les persones, doncs, que tenen personal al seu càrrec, doncs, perquè aprenguin a evitar a contactar, passar missatges o donar ordres fora d'aquest horari laboral.